Hola, hola! Avui parlem de la família i dels possessius. Hola, soc la Bruna. Tinc 32 anys. Soc recepcionista a un hotel. I aquest és en Chris, el meu marit. És més gran que jo. Té 39 anys. És professor d'idiomes perquè parla anglès, francès, castellà, català i una mica de xinès. Aquesta és la meva germana. Es diu Elsa. És més petita que jo. Ella té 29 anys i és enginyera. Com el meu cunyat, és a dir, el seu marit, que també és enginyer i també té 29 anys. Els dos treballen a casa. Els nostres pares són la Núria i en Marc. La mare és comptable i el pare és director d'una empresa. La nostra mare té 61 anys i el nostre pare en té 62. I tu? Com és la teva família? Tens germans? Tens germanes? Com es diu la teva mare? Com es diu el teu pare?